xarxes socials són una font d'informació, ningú no ho pot negar. Per això, a voltes els periodistes, pegant un cop d'ull, ens trobem perles com la que avui els presentem. Des de la seva pàgina de Facebook, el senador Benidormer del Partit Popular, Agustín Almodóvar, es lamenta de l'estat en què es troba a voltes la nostra ciutat i té raó quan diu que aquest tipus de denúncies no beneficiava res a Benidorm perquè es transmet una imatge negativa de la nostra ciutat. Ara bé, estar-se mut pot ser encara pitjor. Així estan les imatges, la brutícia al costat d'una de les millors platges del món, la de Llevant de Benidorm. Alguna cosa hauria de fer el nostre ajuntament per solucionar-ho, o no? Vostès tindran sempre l'última paraula, en maig del 2015.